del debat, és l'hora de les conclusions. Té ara la paraula la cap de llista d'Esquerra Unida dels Verds al Congrés per Castelló, la senyora Hermínia Montins. En Esquerra Unida dels Verds estem convençuts de que calen reformes profundes que facin que isquem de la crisi que estem patint. Esquerra Unida dels Verds estem contra la dictadura dels mercats, contra les polítiques de dretes, vinguen d'on vinguen i les faça qui les faça, siga el Partit Socialista o el Partit Popular. Esquerra Unida dels Verds és el vot útil, perquè som els únics que podem aturar les polítiques de dretes. Esquerra Unida dels Verds estem amb els aturats i les aturades, amb les dones, amb els immigrants, amb els precaris, amb els mileuristes, amb els treballadors públics, amb els joves, amb les vídues, per les famílies diverses, per la llibertat sexual, pels serveis públics, per la pau i contra la guerra, per serveis públics i de qualitat, per l'educació i la sanitat gratuïta i de qualitat, que siguin universals, perquè estem del costat de les persones amb dependència i, sobretot, perquè estem amb la majoria, perquè som com tu. Nosaltres, des d'Esquerra Unida dels Verds, proposem una reforma de la llei electoral per a que tots els vots tinguin el mateix valor, per a que totes les forces polítiques es vegin representades al Parlament i a la resta d'institucions de forma proporcional. Som, en Esquerra Unida dels Verds, l'alternativa al bipartidisme, l'eixida a la crisi per l'esquerra, perquè sí que hi ha alternativa. Amb Cayo Lara i la resta dels companys ho aconseguirem. Necessitem el teu vot, perquè tots els vots són importants. Nosaltres, des d'Esquerra Unida dels Verds, es demanem que et rebel·les, que et rebel·les al carrer i a les urnes. El 20 de novembre hem d'omplir les urnes de rebel·lia. I recordeu, les urnes estan buides, encara no hi ha res decidit. Voteu, vota Esquerra Unida dels Verds, perquè som més útils i més necessaris que mai. Perquè sempre hem estat del costat de la gent com tu, de la gent normal que necessita que defensem els drets de tots i de totes. Moltes gràcies i molt bona nit. Gràcies, senyora Montins.